Hola, aquesta nit tens una cita. T'ha dit, vine a sopar a casa, però porta tu el vi. Què faràs? Aniràs a buscar un negre per semblar que en saps molt de vins o portaràs un rosat, llaminer, tan evident que és com si et posessis un tanga fluorescent. Sabinat, del celler Gramona, un vi blanc per anar a una cita i intentar triomfar. L'etiqueta ja té tota una declaració d'intencions. Fixa-t'hi, infant terrible. És un vi per trencar les normes, per ser una mica dolent. Sabies que aquest vi és més que ecològic? És biodinàmic. M'explico. Imagineu uns hippies. Planten amb les llunes, llauren amb cavalls, no fan servir res de químics. Però aquí ve el hit. Gramona fa el seu propi adob amb femtes de vaca, d'ovella i de cabra, tot barrejat i en la proporció exacta, com si fes una mandonguilla. Agafen banyes de vaca i les omplen amb aquest popó. Les enterren al solstici i les desenterren al cap de 6 mesos. Després les aixafen amb un morter i les escampen per les vinyes. Jo ho he vist. Et prometo que aquesta etiqueta que posa agricultura ecològica és de debò. Què? El tastem? Anava a dir que té com un color groc palla, però en una cita és millor que eviteu segons quines paraules. El nas té una olor de fruita molt agradable. Potser el més evident és el préssec, però no cal flipar. Quan el tasteu, notareu de seguida que és un blanc cremós. Nota mental, si un vi és untuós a la llengua, és que combina bé amb coses que es poden untar. Però al mateix temps té un final lleugerament refrescant i salí. Això té bona combinació, per exemple, amb un aperitiu grec. Sabinat, de Gramona, un Penedès. Si t'ha agradat, digue'ns-ho. Si et vols subscriure, benvingut. I si la cita ha acabat bé, ja ho saps. Compartir és estimar. I recorda, no diguis mai, jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!